Així ha quedat totalment calcinada pel foc la discoteca Copacabana de Son Bou, a l'EO. A la sala de festes que tenia previst obrir aquesta Setmana Santa hi va haver ahir un incendi que encara no se sap si ha estat intencionat. Sortosament, no hi ha hagut ferits, però els danys materials són molt importants. I a Manacor, la policia cerca un piròman que en només una hora i mitja ha cremat 7 cotxes i 2 motos aparcats al centre de la ciutat. Les flames han afectat també 2 façanes. Bon dia, i a Palma, i avui, per tercera jornada consecutiva, ha continuat l'interrogatori a Diego Torres en el judici del cas Nós. Avui, l'exsoci d'Iñaki Urdangarín només ha contestat a una part de les preguntes de l'advocacia de la comunitat autònoma, però els moments més intensos i més tensos de l'interrogatori han tingut lloc quan ha respost les preguntes de Manos Limpias. Virginia López Negrete ha insinuat que Torres i Iñaki Urdangarín podrien haver pactat carregar les culpes sobre Miguel Tejero, exsecretari de Nós, que ja ha estat exonerat de la causa. Manos Limpias, que demana per a Torres més de 22 anys de presó, ha demanat pel paper de la Casa del Rei en les operacions de l'Institut, i això ha motivat una queixa de la defensa de la infanta Cristina que ha qualificat d'impertinents algunes de les preguntes. Torres ha negat que la germana del rei fos utilitzada com a intermediària per aconseguir contractes amb l'entitat. I avui també s'ha realitzat la conferència de presidents dels Consells Insulars amb Francina Armengol. S'ha celebrat a Eivissa amb l'objectiu de donar més pes a les institucions insulars. El govern s'ha compromès a posar en marxa l'any que ve el procés per a la transferència de les competències en promoció turística de Mallorca, Formentera i Menorca. Les d'Eivissa, l'única illa que les té assumides, es recalcularan. A més, es crearà una comissió per millorar la gestió de l'aigua, donant més marge de maniobra als consells. En aquest descampat de Bunyola, una veïnada va trobar tirades i tapades amb branques de pi, carpetes plenes de còpies d'actes de les sessions plenàries de l'Ajuntament entre els anys 1997-2005. S'apunta la tesi que els documents estaven llestos per ser cremats. La Guàrdia Civil investiga el cas per si s'ha comès qualque delicte. A la primera compareixença pública després que esclatés l'operació Taula, l'exbalessa de València ha negat que hagi comès cap irregularitat i ha dit que no dimitirà com a senadora. Rita Barberà, en una multitudinària roda de premsa, ha negat que sigui ella la responsable última de la presumpta trama de blanqueig de capitals que, segons els investigadors, s'havia organitzat en el PP valencià. No giren les negociacions per formar govern. Pedro Sánchez acusa Podem de bloquejar l'acord de legislatura amb Ciutadans i fer ajuntament amb el Partit Popular. D'altra banda, Albert Rivera intenta reunir-se amb Mariano Rajoy per aconseguir l'abstenció del PP en el debat d'investidura. I avui s'ha inaugurat a Madrid la Fira d'Art Arco. L'edició d'enguany té la presència de 4 galeries de les Balears. Els reis Felip i Letícia han inaugurat avui de matí aquesta fira, una fira d'art modern més important d'Espanya, en la qual participen galeristes de 27 països. Els representants de les Balears són les galeries Palaires, Orrac, Moà, L21 i Kiwinic, que es mostren optimistes pel que fa a les quadres. I el temps d'esports, bon dia. L'Ushuaia Eivissa debuta d'aquí a 3 hores a la Copa del Rei de voleibol. L'equip de Toni Gino ha realitzat avui de matí la darrera sessió d'entrenaments abans d'enfrontar-se al Melilla, en el partit corresponent al quart de final de la competició. Els eivissencs són favorits. Si guanyen avui hora baixa, demà disputarien la semifinal contra l'Unicaja Almeria. D'aquí a uns minuts connectarem amb Càceres i també vos mostrarem el retorn a la feina del Palma Futsal. El conjunt mallorquí segueix assaborint la classificació per a la final de la Copa del Rei. I al Mallorca, males notícies, David Costas estarà un mes de baixa. El central té romput un dit del peu dret. I a part d'això, avui hem estat amb Brandon, l'estrella del planter, ens ha contat com ha passat la setmana després dels xiulets que va rebre dissabte a l'estadi de Sant Boix.